Avui a l'entrevista de la primera columna volem parlar amb Damià Grau, que és el president de l'MDB Can Pretorius. El tenim aquí, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Bueno, el plaer és meu. En primer lloc, li demano una mica de balanç d'aquests primers 100 dies de govern a l'entitat municipal descentralitzada de Can Pretorius després de les últimes eleccions on van revalidar el govern. Sí, ho vam revalidar i d'una manera molt clara, cosa que no és fàcil, per tercera vegada consecutiva, mantindre, segur que també a vegades està govern també desgasta, i bé, penso que un dels secrets és haver treballat per tothom, independentment de la ideologia, el color polític o el cognom que es digui. Durant aquests 100 dies, doncs, bueno, hem continuat treballant, no hi ha hagut masses canvis en la forma de fer, perquè ja tenim una inèrcia, tenim una idea de poble molt al cap, ja molt centrada en de com hem d'actuar i per a on hem d'actuar. I bé, durant aquests 100 dies, bàsicament, ha sigut rematar les obres que teníem ja començades de l'altra legislatura, anar acabant el camp de futbol, anar acabant algun camí que teníem pendent, i sobretot ens hem dedicat, bàsicament, o ens estem dedicant aquests dies a planificar els propers 4 anys en quant a inversions, en quant a millores, en quant a transició energètica, que serà, penso i auguro que serà una legislatura de 4 anys molt intensos. Ara en parlarem, però suposo que també estan del que és la ressaca, del que ha sigut una campanya electoral molt dura, no? tant a Can Pretorius com al municipi de Tortosa. Sí, la veritat és que va ser... Bé, nosaltres una de les coses que ens vam posar sempre entre cella i cella era Can Pretorius venia d'uns anys molt convulsos, de pacificar el poble, de mirar de treballar amb tothom, de mirar del respecte a aquell que opina diferent de tu, i jo penso que vam tenir una campanya electoral bastant moguda, la que ja feia uns anys que no estàvem acostumats, bàsicament per la campanya que es va fer des de Junts per Tortosa al nostre poble, inclús acusant-nos d'endeutar l'Ajuntament en el 125%, cosa que és falsa, per culpa del camp de futbol. Nosaltres vam acabar de pagar l'última certificació ara al mes de setembre, per tant, pràcticament es pot dir que el camp de futbol està liquidat i ens queda liquidar la pòlissa de crèdit, que segurament abans de final d'any quedarà coberta completament. I nosaltres d'això no estem contents, perquè desmentim la mentida. Llavors, nosaltres sí que el que hem intentat buscar sempre és el consens en tothom, intentar treballar en tothom. I sobretot fugim d'aquestes controvèrsies que moltes vegades no ens porten a res. A més, Can Pretorius va tindre un paper important la nit de les eleccions, perquè durant bona part de la nit Junts per Tortosa tenia majoria absoluta, però quan van entrar els vots de Can Pretorius es van quedar amb 10 regidors i, per tant, a 14 vots de la majoria absoluta. Va ser un paper important el de Can Pretorius en el resultat final de les eleccions. Sí, la veritat és que el tant percent de vots a Can Pretorius és... quan la candidatura d'Esquerra Republicana va ser molt important, i clar, això arriba a computar per a la resta del municipi. Tota la feina que nosaltres hem anat fent se veu reconeguda per l'ampli suport de ciutadans. Llavors, el que sí que nosaltres estem contents és de poder incidir, de poder decidir, i de fet, sí, la veritat és que ha sigut bastant decisiu, i fins al punt que inclús ens han plantejat d'intentar ajudar els nostres companys d'Esquerra Republicana de Tortosa a formar un govern alternatiu a la gestió que ja s'havia portat durant els últims 16 anys. Pensàvem que era necessari un canvi, de fet també una miqueta forçats, perquè veiem que la gestió que nosaltres
rebem per part de els serveis que rebien per part del municipi no són els adequats ni estaven ben gestionats i que ens havien d'implicar per tal de millorar els del nostre poble, però també els de la resta del municipi. I això és el que han fet. I quins serveis s'haurien de millorar en esta nova etapa de govern d'esquerres a l'Ajuntament de Tortosa? Pel que fa a la relació amb Campredó. Home, n'hi ha dos de bàsics que són puntals, és el que més s'hi fixa el ciutadà, l'enllumenat públic i la neteja viària i la recollida dels residus. Això són dos puntals que està molt bé treballar totes les àrees, però que els ciutadans sobretot penalitzen i demanden un bon servei en aquestes dues àrees molt concretes. I jo penso que aquesta és una assignatura pendent i que s'ha gestionat molt malament. Ahir, al ple extraordinari en què s'aprovaven les noves ordenances per al 2024, van haver referències a Campredó i també a Damià Grau. Sí. Què li van semblar? Bueno, jo trobo també... me fa més important del que soc, perquè la veritat és que no em considero tan important, perquè al final hi ha tres partits que s'han posat d'acord en un objectiu comú que és tirar endavant la ciutat de Tortosa. Damià Grau i la gent d'Esquerra Republicana de Campredó és una peça més de l'engranatge, però que aquesta fixació que té el grup de Junts per Tortosa en Campredó en particular i en particular en la meva persona, potser és perquè quan nosaltres parlem poc, però quan parlem ho diem clar i contestem i repliquem. I normalment sempre intentem replicar en criteri i en arguments. Li molesta que es qüestioni la seva nova responsabilitat com a càrrec de confiança del govern de Jordi Jordan? Això va en el càrrec, no? Va en el càrrec. Cada professió té una part negativa, no? I aquesta és la part negativa. Trobo inaudit que critiqui un partit que tenia quatre càrrecs de confiança. La passada legislatura, quan ara n'hi ha un i mig o un i tres quarts. És molt simptomàtic que te critiqui aquell que n'ha fet un abús de determinades coses. Llavors, per tant, queda completament desautoritzat. I la veritat, molestar-me no em molesta gens ni mica, perquè venint de qui ve, és que queden completament desautoritzats. Parlem de temes de Campredó, parlem d'aquests projectes que voleu tirar endavant durant aquest mandat. Bé, hem estat ja xerrant i estudiant i preparant els quatre anys que vindran. Continuem en els temes d'urbanisme. Ara ja sembla que hem agarrat una miqueta hem arrencat el motor. Tenim ja molt embastat un projecte de l'urbanització del carrer Sant Lluís. Acabarem el carrer Sole Cru, que ens falta una segona fase. Seguirem mantenint la xarxa de camins, la volem posar-la al dia i que en aquests quatre anys pràcticament completéssim tota la feina que hem anat fent aquests 8 anys i començarem en el camí de les barraques per al que és un dels més llargs que tenim al terme per al 2024, el camí del Rodeo també hi actuarem per al 2024. Seguim tota una línia de treball i el que sí que jo penso que serà com a molt novedós serà el tema de transició energètica, on el 2024 tenim un parell de projectes molt interessants, en plaques fotovoltaiques. Nosaltres l'enllumenat dels equipaments i dels edificis ja ho han fet aquests anys enrere, no? Millorat, sobretot les lluminàries que fossin sostenibles i tot això ja ho tenim fet. I ara ens falta aquesta part de generació d'energia.
traduït en dos projectes, un projecte de plaques fotovoltaiques per a l'espai cultural La Sé i llavors ens ha adherit el projecte CEL de la Cambra de Comerç. I la veritat és que estem molt il·lusionats perquè podem fer un CEL prou qualitatiu en aquest aspecte i donar cobertura a, no diria el 100% de la població, però sí que podem arribar a moltíssima gent si aquests dos projectes acaben quallant. En el tema cultural continuem en la mateixa línia, penso que anem a set dents, tots els certàmens i les activitats que anem organitzant estan creixent en quant a participació, en quant a ressò, i en l'esportiu vam acabar el camp de futbol, tenim ja 7 equips en marxa per un poble de 1.300 habitants, això penso que no està gens malament. Bé, veiem que en totes les àrees anem guanyant i la veritat estem contents. I una altra àrea que també és, que aquí també hem de treballar de la mà del govern de Tortosa, és el tema de la recollida selectiva. Bé, nosaltres tenim projectes per millorar aquesta part, tenim una sèrie de problemàtiques en les illes de contenedors, per les males olors, per la proximitat que hi ha a les cases, per el poc espai que hi ha als carrers. El model este que tenim no respon ben bé al que un poble com Campredor potser podria fer, o bé el porta a porta, o tot això ho estem treballant. Es podria intentar plantejar una prova pilot de porta a porta? Sí, la intenció és aquesta. De fet, a l'antic govern ja ho vam proposar-ho per 3 vegades i la veritat és que no van estar gens receptius per ser suaus. Llavors, el que sí que volem provar-ho, volem fer una prova pilota a Cambredor. Això ha estat d'una manera incipient, ho anirem treballant durant aquests mesos que venen. I bé, si la prova funcionava, doncs se podria accedre a 3 indrets del municipi que reunisquen les mateixes condicions que pugui tenir Cambredor. No inventem res, vull dir, ja hi ha molts de pobles, de fet, penso que estem a la cua, sobretot en recuperació de residus, i estem a la cua de Catalunya, estem a la cua en transició energètica, hi ha molts de municipis ja han fet els deures, aquells que tenien capacitat ja ho han estat fent, en la recollida selectiva 3/4 del mateix, i jo penso que el futur passa per aquí. Vull preguntar si algun dia recuperarà l'estació de Cambredor. Aquesta vegada sembla que va quedar fora de l'acord amb Adif i Renfe. Sí, perquè ja fa... eren dues peces segregades. En un principi anava tot en un paquet, diem-li, però ja de l'any... sembla que era el 2004 o 2005, no recordo exactament l'any, ja es van fer dues peces separades, no sé quina era la raó. Però, nosaltres hem tornat a reprendre les negociacions en Adif per tal de recuperar l'estació. Estem negociant una possible cessió. Quan xerres en aquestes empreses semipúbliques o públiques, la veritat és que és complicat trobar l'encaix dels interessos d'Adif i els interessos de la ciutat o, en aquest cas, del poble, que és Cambredor. Com es veu el tema dels bous des de Cambredor? Perquè ahir va haver una cimera entre alcaldes, agrupació de penyes, consells comarcals, per rebutjar aquest intent de prohibir 3 modalitats de festes amb bous, el bou cabriassat, el bou embolat i els bous a la mar. És un tema que es debatrà properament al Parlament. Quina és la visió des de Cambredor? Bé, nosaltres estem perfectament alineats en la resta de pobles que fan bous a les Terres de l'Ebre. De fet, hem donat suport al manifest. Pensem que la intenció no és només prohibir aquestes 3 modalitats, sinó que més pront o més tard
anirien pels mateixos bous a la plaça. I la veritat, també trobem inaudit, no?, que una formació com la dels comuns puguen presentar una moció sobre el benestar animal, i si parlem de benestar animal seria tan àmplia la protecció que s'hauria de fer i la regulació, que hi abarcaria tants de sectors, no només seria els sectors festius o en aquest cas taurins, sinó que jo penso que és més la fixació en el tema bous, Terres de l'Ebre, que no pas pensar en el benestar animal. Són unes tradicions que fa molts anys que hi són aquí i que penso que són una mica el tret diferenciador de les Terres de l'Ebre, no de tots els pobles, però sí d'una bona part, i que, bé, de la mateixa manera que hi ha futbol i hi ha altre tipus d'aficions, doncs, bueno, hi ha molta gent que és molt aficionada. I Campredor serà escenari este diumenge de la Diada d'Amics dels Castells i del Nucli Antic de Tortosa, amb una visita, amb una ruta guiada a les Torres. Sí. Què li sembla? Home, doncs molt bé. La veritat és que una entitat de la ciutat, en la que nosaltres hi coincidim en moltíssimes coses, perquè tenim molta afinitat en quant a la recuperació del patrimoni històric de Tortosa, de Campredor i de totes les Terres de l'Ebre, doncs la veritat és que ens agrada que ens vinguin a visitar, ens agrada ensenyar les torres, ens agrada ensenyar-los el paisatge, i la veritat és que una diada d'aquestes que també ja està consolidada i que té ja tota una trajectòria, doncs, bueno, contentíssims. Val molt la pena visitar les Torres de Campredor? Sí, bueno, és un indret, les torres en si, bueno, estan restaurades, però a nivell paisatgístic també t'ajuda a entendre molt la història de les Terres de l'Ebre. Bueno, han passat moltíssimes coses. El començament de la Batalla de l'Ebre pràcticament va ser davant mateix de les Torres. O sigui que visitar les Torres de Campredor visites gairebé la història de Catalunya i de les Terres de l'Ebre en no res, i ho tenim aquí al costat de mateix. I tant. Molt bé, també agraeixo, president de l'MB Campredor, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna, Canal 21, i fins la propera. Que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies, encantat d'acompanyar-vos. Bon dia. Ara són les 10:57 minuts del matí. Farem una pausa per a la publicitat i avui és divendres. Comentarem una miqueta l'actualitat amb Manel Macià. Fins ara.